Ja hi ha les primeres imatges de l'asteroide 2014 JO25, el que ha passat més a prop de la Terra des del 2004. Diuen els experts d'aquí de les Illes que ha fet molta via i per això ha estat difícil de captar. Així és com s'ha vist des de la Terra el 2014 JO25, que és l'asteroide que ha passat més a prop de la Terra dels darrers 13 anys, prop, en aquest cas, vol dir a 1,8 milions de quilòmetres del nostre planeta, o el que és el mateix, més de 4 vegades i mitja la distància que separa la Terra de la Lluna. Aquestes imatges s'han captat amb un radar des de Califòrnia i ha permès descobrir la seva forma amb una estructura binària o de cacauet, i això permet conèixer també la seva composició. El més gran dels dos lòbuls té un diàmetre de 620 metres d'ample. El que el destaca és que no és freqüent que a prop de la Terra hi passin asteroides binaris. Es diu binari perquè normalment un asteroide pot ser un objecte, però un objecte compacte, i aquest són dos objectes que s'han juntat. Miquel Siquier és precisament el president de l'Institut d'Astronomia i Astronàutica de Mallorca, una nova associació que naix per promoure la divulgació científica i tecnològica que es presenta avui cap vespre.